A la segona al·legació, el tema dels gravàmens. Agraïm que es tingui en compte, ho valorem positivament. Ja vam dir en l'aprovació de les ordenances fiscals que com a partit d'esquerres no ens podem oposar al fet en si de pujar els impostos dins d'uns marges raonables, i més davant de la perspectiva d'una falta d'ingressos en els propers anys per l'IBI de l'AP7. Quan vam començar a mirar les xifres, en aquell moment no havíem tingut temps de mirar-ho, quan vam mirar les xifres en detall vam veure que efectivament s'havia pujat la dels petits propietaris, s'havia congelat la dels grans propietaris, el qual ens va semblar escandalós. Ara sabem que va ser un descuit, som humans, no passa res. El que tampoc ens acaba d'encaixar és la resposta aquesta en la que es considera que és una modificació substancial i que per tant s'ha d'obrir un període d'exposició pública, etc. El ple municipal no pot decidir si això és substancial o no. És a dir, estem totalment d'acord, a la CUP estem totalment d'acord en que modificar el tipus de gravamen així en general, tal com ho diu el text de la resposta, és un canvi substancial, però aquest redactat és poc precís. No estem modificant el tipus de gravamen en general, estem modificant el tipus de gravamen de, no sé, poden ser un 1, un 2% dels immobles de Sant Celoni. No creiem que això sigui una modificació substancial. La persona que resposa a aquesta pregunta de la Diputació o el que sigui, coneix Sant Celoni, és conscient de quin percentatge suposa això per dir és una modificació substancial? És un increment de 0,05 punts en un tipus de sòl que representa un percentatge molt baix. Si l'Ajuntament a través del seu ple no és capaç de decidir si aquesta modificació és substancial o no, estem tornant al mateix. És a dir, estem tornant per nosaltres, la nostra manera d'entendre, a una certa devaluació de la classe política d'aquest poble. No és greu, ja ho inclourem, no passa res, si hi ha voluntat política s'acabarà fent, però sí que creiem que potser nosaltres podíem dir, nosaltres vull dir tots, els grups municipals podíem dir alguna cosa sobre si és una modificació substancial o no.